primera final per poder pujar a la primera federació dins de l'expedició escapulada, optimisme i la intenció de guanyar el partit i esperar una punxada del Sant Andreu. Surten els jugadors de l'Europa acompanyats dels càntics dels 200 aficionats que s'han desplaçat fins al Diego Quiles d'Elx, tot a punt perquè comenci el partit que pot coronar l'Europa com a campió del grup tercer de segona federació. Està a punt d'arrencar aquest carrusel de la jornada 33, arrenca el partit del Narcís Sala, arrenca el partit clavadíssim també el Diego Quiles, arrenca la jornada que pot decidir-ho tot, el somni de l'ascens es farà realitat per un o altre, ens queda una horeta i mitja de futbol per endavant més els afegits. Doncs és bona tant per algú atrevit, per algú dolentot, com és Jordi Cano, de provar amb l'esquerra. La centrada aquesta s'enverina. O fins i tot el xut, d'intentar, però està lluny. Veurem si és pla o finalment és pla, la centrada cap al segon pal, gol del de sempre! Aquí el teniu, el Capi Cano, s'avança a l'Europa, gol d'Àlex Cano, connexió Pla-Cano, fa el més difícil l'Europa, que és obrir la llauna. Aquí teniu la bogeria escapulada Massana, ja tenim el primer gol d'aquest matinal, i qui havia de ser el Capi Cano, l'home que més es mereix aquest ascens, avançant l'equip de la seva vida. Torna a aparèixer el capità de l'Europa amb el 4 a l'esquena, petó a l'escut, es llança al terra a la gespa natural del Diego Quiles, el capità de l'Europa, un altre al seu compte particular. La comunió és total amb l'afició de l'Europa, que s'ha tensat a la tanca que separa la zona de l'afició visitant amb el camp, petó també a l'escut, amb el dit a la boca perquè acaba de néixer la seva segona criatura, una altra vegada torna a aparèixer i una altra vegada torna a aparèixer Àlex Cano, que és part de l'escut de l'Europa, fa el primer a l'Europa i el fa, qui si no, el central més golejador de la història, Àlex Cano. Ai, la relliscada de Nil, que perd la posició, proven la rematada des d'aquí, el pal, la pilota, encara és viva, quina bogeria i el gol. El tercer del València Mestalla, surrealisme, el Narcís Sala, el que acaba de passar, mare meva, marca José Lu, fa el tercer el València Mestalla, que amb Bogés ha relliscat Nil, l'acció ha acabat amb un... I ara compte que hi ha tangana, hi ha una tangana fortíssima, perquè han anat a celebrar el gol on hi ha l'afició del Sant Andreu. No ha d'entrar el Sant Andreu en aquestes coses, el València Mestalla pot celebrar el gol on vulgui, el Sant Andreu s'ha de dedicar a jugar a futbol, per favor. Ara sí que pot ser de les últimes, pot ser l'últim atac valencianista i que el partit mori aquí, amb el Sant Andreu ja pràcticament sense forces. Ja no hi ha balanç defensiu. És molt difícil, l'equip ara més trencat. El València conduint la pilota, jugant de cantó a cantó. Veieu com la pressió pràcticament és inexistent dels futbolistes del Sant Andreu. És molt difícil disputar aquests darrers minuts, no hi ha falta de càstig, queden 40 segons i l'Europa se'n va a primera ref i el Sant Andreu ja sap que sí o sí haurà de jugar un play-off. 15 segons al crono. És molt dur físicament pel Sant Andreu, però jo crec que el problema ja, òbviament, és més de... I final del partit. En aquests moments arribarà la notícia i aquí ho teniu. Bogeria de l'Europa. El Club Esportiu Europa és campió de Lliga.
estat possible sense la màgia del nou Sardenya. A partir d'aquí comença un nou Europa. Esperem gaudir de molts més èxits, que això sigui un començament de molts més encara, perquè Europa no té sostre, perquè som la nostra gent. Vale? Visca l'Europa i visca Catalunya!